Hola, què tal? Benvinguts. Bona tarda. L'equip de govern de l'Ajuntament de Terrassa ha presentat avui el seu projecte de pressupostos municipals per a l'any vinent de 164 milions d'euros. Això suposa una reducció d'un 1,04% en relació als comptes d'aquest any. Els responsables polítics ho atribueixen a la reducció de les aportacions d'altres administracions. La proposta de pressupost haurà, però, de ser aprovada inicialment en un ple extraordinari que s'ha de fer dilluns de la setmana que ve. Ho expliquem després de conèixer la resta del més destacat d'aquest dimarts. Ho fem en el següent sumari. La Federació d'Associacions de Veïns ha presentat 13 propostes al procés participatiu sobre el nou pla de mobilitat. Han dedicat un capítol als autobusos, volen millorar el servei nocturn, revisar les bonificacions i redefinir les línies. Uns 350 estudiants de secundària reben formació per exercir com a delegats de classe. A les sessions es parla de les funcions, drets o deures i es fan tallers per donar-los eines. Ignasi Puig formalitza la seva candidatura a la Junta del Col·legi d'Advocats de Terrassa. L'exregidor per Convergència i Unió encapçala un equip que s'autodefineix com a jove, paritari i innovador. Els últims pressupostos municipals del present mandat polític a l'Ajuntament de Terrassa tornen a tenir com a objectiu estratègic les persones, la promoció econòmica i el manteniment de la ciutat. Avui s'ha conegut la proposta de l'equip de govern. A grans trets, els comptes de 2015 pateixen una reducció de l'1% en relació als vigents. L'equip de govern ha presentat un projecte de pressupostos municipals per al 2015 de 164,8 milions d'euros. Això suposa una reducció d'1,7 milions respecte a aquest any. Els responsables polítics ho atribueixen a la reducció de les aportacions d'altres administracions, tot i compensar-se en part amb una evolució positiva dels ingressos propis. L'equip de govern ha explicat que els que seran els darrers comptes del mandat tornen a tenir com a objectiu estratègic les persones, la promoció econòmica i el manteniment de la ciutat. Entre les prioritats que es fixen destaquen la reactivació econòmica i la lluita contra l'atur, les polítiques socials per ajudar les persones en situacions més difícils, l'educació com a aposta de futur i garantir el bon funcionament de la ciutat. Ens hem de permetre, sobretot, resistir la crisi sense retrocedir en justícia social, hem de fer que la ciutat funcioni millor a tots els barris, hem d'impulsar la reactivació econòmica que necessitem perquè realment doncs, es puguin crear nous llocs de treball i també aquests pressupostos penso que ens donen el guió sobre quina serà la política de l'Ajuntament de Terrassa envers els governs espanyol i català o també envers la Unió Europea. Jo crec que el pressupost del 2015 el que fa és consolidar l'esforç per tal de donar resposta a les demandes d'urgència. Per tant, forta priorització social per combatre això, per combatre precarietats, per combatre la vulnerabilitat alimentària, per combatre la pèrdua de l'habitatge, per combatre aspectes també de pobresa energètica. I jo crec que el pressupost del 2015 el que fa és blindar dispositius d'urgència. És un pressupost viable, és un pressupost sostenible i que, en definitiva, també defensa la solvència d'aquesta casa, una solvència que ha sigut també un dels eixos que hem volgut mantenir al llarg del mandat. Del conjunt del pressupost, les majors partides són per planificació urbanística i territori amb 57,8 milions, un 0,38% més que el 2014, i polítiques socials i serveis a les persones amb 54,3 milions, amb un augment del 3,5% respecte a l'any passat. Segueix l'àmbit de participació ciutadana i serveis centralitzats amb 26,9 milions d'euros, un 0,42% superior, i finalment, promoció econòmica amb 9,5 milions, l'única que es redueix, i ho fa en un 4,64%. Pel que fa a les inversions que s'han reduït per finançar els serveis al ciutadà i la reducció de l'endeutament de l'Ajuntament, seran de 4 milions d'euros. D'aquests diners, 2 milions es destinaran a atendre les obligacions derivades de les expropiacions dels terrenys de Sant Pere Nord i de l'equipament esportiu del Districte 2 al carrer Extremadura. Un milió es dedicarà al projecte d'esponjament de Can Anglada. La resta d'actuacions previstes responen al manteniment d'edificis, l'espai públic i el desenvolupament tecnològic. Aquesta proposta de pressupost municipal per al 2015 és la que l'equip de govern
govern portarà a ple per la seva aprovació el proper dilluns 24 de novembre. Just després se sotmetran a un període d'exposició pública i presentació d'al·legacions de 15 dies. Els comptes s'aprovaran definitivament el 18 de desembre per entrar en vigor l'1 de gener de l'any que ve. Canviem de tema. La Federació d'Associacions de Veïns de la nostra ciutat, la FAB, ha fet 13 aportacions al Pla de Mobilitat. Un capítol específic mereixen els autobusos. L'organització veïnal vol millorar el servei nocturn, revisar les bonificacions i redefinir les línies. Sobre la privatització, la federació creu que s'hauria d'haver consultat a la ciutadania. Complir la llei d'accessibilitat universal i implantar a tots els barris eixos per a vianants o circular a 30 km per hora a tot arreu, excepte avingudes i carrers específics. Són 3 de les 13 propostes que ha fet la Federació d'Associacions de Veïns de Terrassa al procés de participació que s'ha obert amb motiu de la redacció del nou Pla de Mobilitat. Moltes d'aquestes idees són fruit del treball de l'entitat i altres van sorgir de les aportacions dels assistents recollides al taller del passat 23 d'octubre. Un capítol específic mereixen els autobusos urbans per a la federació. Els veïns creuen que cal millorar el servei nocturn, sobretot els caps de setmana, revisar les bonificacions per a estudiants aturats i pensionistes i redefinir les línies perquè no siguin tan centralitzades i es connectin millor als barris perifèrics de la ciutat. La FAB demana consultar a la ciutadania els aspectes rellevants de mobilitat. Per exemple, la decisió de privatització de la gestió del servei d'autobusos s'hauria d'haver consultat als ciutadans i ciutadanes. Els veïns també volen un debat sobre els carrils bici i valorar el funcionament de les zones blaves cada 2 anys. Entre les seves propostes figura aconseguir la gratuïtat del peatge de les fonts o promoure una millor comunicació ferroviària entre el Vallès Occidental i el Baix Llobregat. Més de 300 estudiants de secundària estan rebent aquests dies formació com a delegats. Les sessions són de mitja jornada i es distribueixen en una primera part genèrica sobre funcions, drets i deures als delegats i una segona amb taller sobre eines i recursos per exercir la seva responsabilitat. Uns 350 delegats de 14 centres de secundària reben aquesta setmana formació per exercir com a delegats o subdelegats de les seves respectives classes. L'organitza el Servei de Joventut en el Centre Cívic President Macià. Les sessions són de mitja jornada i es distribueixen en una primera part genèrica sobre funcions, drets i deures dels delegats i una segona amb tallers sobre eines i recursos per exercir la seva responsabilitat. Els alumnes s'agrupen per cursos. Dilluns, els de primer, dimarts, els de segon, dimecres, els de tercer, dijous, els de quart i divendres, els de batxillerat. En els darrers anys, més de 2.300 joves de 12 a 17 anys han rebut formació específica per a delegats. En aquesta edició han col·laborat l'Esplai El Tabal, Voluntaris Terrassa i la Víbria Intercultural. Aquest dilluns s'ha presentat la candidatura d'Ignasi Puig a la Junta de Govern del Col·legi d'Advocats de Terrassa. L'exregidor convergent defineix la candidatura del seu equip com a jove, paritària i innovadora. Si fins demà dimecres no es presenta cap altra candidatura, aquesta es proclamarà automàticament el dia 20 de novembre. A les 11 en punt d'aquest dilluns s'ha presentat formalment la candidatura a la Junta de Govern del Col·legi d'Advocats de Terrassa, encapçalada per Ignasi Puig, advocat i exregidor per Convergència i Unió. Té 57 anys i la llista es completa amb altres 5 noms. Puig ja va ser membre de la Junta entre el 86 i el 94, primer com a bibliotecari i després com a secretari quan Joan Sales era degà. El fill de l'exdegà, Jaume Sales, de 42 anys, es presenta en aquesta candidatura per ocupar el càrrec de vicedegà i diputat primer. Pere Molina, de 63 anys i membre actual de la Junta, es presenta per a secretari. Farà de pont entre els membres de la Junta actual i l'entrant. Mireia Laveries, de 39 anys, es presenta per ocupar el càrrec de diputada tercera i Elisabet Planes, de 29, per a bibliotecària comptadora. S'afegeix un 600 nom respecte a la candidatura que es va anunciar al juny, el de Dolors Tauler, de 39 anys, especialista en dret concursal. S'ha hagut d'afegir una persona
persona perquè s'ha produït una renúncia i al desembre es renovarà el 60% de la Junta de Govern i no el 50% com estava previst. Puig defineix la candidatura com a jove, 45 anys de mitjana, paritària, 3 homes i 3 dones, i innovadora perquè es volen adaptar als temps reals, als actuals i als que vindran. Asseguren que es presenten per defensar els interessos dels col·legiats de Terrassa, Rubí i Sant Cugat, però no s'obliden dels ciutadans. Per tant, un dels fets que volem tirar endavant és potenciar la nostra comissió de drets, perquè pensem que al moment actual cal defensar els drets de les persones i els drets dels ciutadans del nostre país. Si d'aquí al 19 de novembre no es presenta cap altra candidatura, l'actual Junta proclamarà aquesta automàticament el dia següent, el 20 de novembre, sense necessitat de convocar eleccions que estarien previstes pel 9 de desembre. L'alcalde de Terrassa, Jordi Ballart, ha rebut aquest matí de dimarts una delegació de la Junta Directiva de la Coordinadora d'Entitats de Cultura Andalusa, la CECAT. La delegació de la CECAT ha estat encapçalada pel seu president Antonio Merino. La trobada, que s'ha fet a la mateixa seu d'alcaldia, a l'Ajuntament de Terrassa, ha estat aprofitada per tractar temes relacionats amb la celebració del Dia d'Andalusia a Terrassa. El regidor de Cultura, Amadeu Aguado, ha estat també present en aquesta recepció. I us parlem de Rafael Nadal, no del tenista, del periodista i exdirector del Periódico de Catalunya, del mateix nom. Ha estat aquest dilluns a la tarda a Terrassa. Rafael Nadal ha estat convidat a l'Ateneu Terrassenc, on ha pronunciat la conferència després del 9-N. I ara què? La xerrada estava organitzada per la Plataforma per la Renovació Democràtica a l'Ateneu Terrassenc. En la seva intervenció, l'escriptor i periodista Rafael Nadal ha fet una reflexió sobre les conseqüències del 9-N. L'acte estava obert a la ciutadania i l'entrada era lliure. El Centre Cultural El Social ha acollit la presentació oficial d'un calendari per la Marató de TV3 que ha confeccionat la botiga de roba infantil Ota Kids. Aquest establiment comercial acostuma a fer cada any, per aquestes dates, un calendari solidari. Enguany ha aconseguit implicar les quatre principals colles castelleres del Vallès. Aquestes són els Minyons de Terrassa, els Castellers de Terrassa, els Castellers de Sabadell i els Castellers de Sant Cugat. Les fotografies són obra de Mireia Comas i el calendari porta com a títol «Fem pinya per les malalties del cor». Els diners que s'aconsegueixin amb la venda d'aquests calendaris es lliuraran a la Marató de TV3, el programa que cada Nadal emet la Televisió Autonòmica Catalana i que enguany recaptarà fons per la lluita contra les malalties del cor. Obrim els esports parlant d'hoquei patins femení, perquè l'Esfèrica ha estrenat la competició amb una victòria de prestigi a Gijón, pel resultat de 3-7. El conjunt agarenc va guanyar clarament a un dels candidats al títol. Dissabte vinent, l'Esfèric debuta a casa davant la seva afició. El rival serà l'Alcorcón. L'Esfèric ha debutat amb victòria a l'Hockey Lliga Femenina i ho ha fet amb un triomf de prestigi a la pista del Gijón, un dels candidats a lluitar pel títol i per la Copa d'Europa. El conjunt de Jordi Calafell s'ha imposat aquest dissabte per 3-7, amb un doble hat-trick de Francisca Donoso i Regina Flix. Les agarenques han acusat el nerviosisme del debut i han anat a remolc durant la primera meitat, però sempre que les asturianes han agafat avantatge en el marcador, ha arribat el gol de l'Esfèric. Dues dianes de Donoso i una altra de Flix han permès arribar al descans amb el partit totalment obert, ja que el tanteig era d'empat 3. A la represa, l'Esfèric ha sortit amb la lliçó apresa i ha dominat clarament el partit. En el minut 4 ja s'ha col·locat per davant amb un gol d'Anna Font de Glòria. Una falta directa desaprofitada pel Gijón ha estat clau, perquè tot seguit han arribat dos gols més de les terrassenques, mitjançant Donoso i Flix. Les locals ja han atacat a la desesperada i en els últims segons l'Esfèric ha sumat el seu 7è gol, obra de Flix. Amb aquest triomf, l'equip de Calafell es col·loca en quarta posició amb 3 punts, un menys que el seu proper rival, l'Alcorcón, que ja ha disputat dues jornades i que visitarà aquest proper dissabte el pavelló de la Maurina. No deixem l'esport femení, parlem de la divisió d'honor femenina de waterpolo, on un dels atractius de la jornada era el derbi vallesà entre el Club Natació Sabadell i el Club Natació Terrassa, a la piscina de Can Llong.
Com era de preveure, el conjunt de Nani Guiu, el del Sabadell, va ser superior, va guanyar per 20-6. Tot i que no les tenien totes en els dos primers quarts, on es va veure un natació molt competitiu. El derbi vellesà de la cinquena jornada a la divisió d'honor femenina de waterpolo ha estat per al Club Natació Sabadell. El vigent campió d'Europa s'ha imposat, com era de preveure, per 20-6 al Club Natació Terrassa, tot i que el marcador no mostra la igualtat que hi ha hagut durant els dos primers quarts. Les agarenques han exhibit un bon nivell de joc i encerten atac. Els gols de Raquel Roldán i de Gemma Gutés de penal mostraven un sorprenent empat a dos que Judit Forca trencava al final del primer quart. Tot i que el Sabadell ha pres de nou la iniciativa, els gols de Gutés i Anna Roldán situaven un nou empat, aquest cop a 4 gols. Ha estat l'últim reducte de resistència de les agarenques. A partir de llavors, l'equip de Nani Guiu s'ha posat a treballar i ha mostrat la seva superioritat en totes les facetes del joc. Un parcial de 16-2 ha acabat deixant un marcador que deixa ben clar la diferència que hi ha entre totes dues plantilles. Teníem el millor equip del món al davant, un partit super complicat, que sabem que ja són increïblement superiors a nosaltres i poca cosa hi podíem fer. Ja hem fet molt intentant plantar cara a les dues primeres parts, però després ja s'ha vist la realitat, que ja seran molt superiors a nosaltres. Nosaltres la veritat és que hem començat fent un partit horrorós. Horrorós. Les jugadores ho saben, saben. I feia temps que crec que jo que no els hi deia que realment estava enfadat de com havien anat les coses, perquè bàsicament és que han escalfat fatal. Llavors, bueno, doncs aquestes coses passen i després costa molt capgirar la dinàmica. I amb el bo que em quedo és que elles sí que han sigut capaces de capgirar aquesta dinàmica. I del 4-4 doncs hem acabat amb un 20-6. El Sabadell ja és líder en solitari, després de l'empat al Mediterrani contra el Sant Andreu, mentre que el Natació es manté setè. La propera jornada, el dissabte 29 de novembre, les agarenques tenen un partit de la seva lliga contra el Saragossa a l'àrea olímpica. No deixem el waterpolo ni el Club Natació Terrassa perquè el porter Iñaki Aguilar i el jugador Rubén de Lera han estat convocats amb la selecció espanyola absoluta per disputar el primer partit de la Lliga Mundial contra Sèrbia, l'actual campiona d'Europa. El partit es jugarà aquest dimarts a les 6 de la tarda a la ciutat balcànica de Nice. La resta d'enfrontaments de la primera jornada són el Grècia-Romania, Hongria-Eslovàquia, Rússia-Alemanya, França-Itàlia i Croàcia-Turquia. Sortim de l'aigua, parlem de l'esport de la cistella. Una victòria i dues derrotes. Aquest és el balanç que ens deixa el bàsquet masculí local del passat cap de setmana. El Sant Pere guanyava en el retorn de Xavi Camacho a la banqueta després del greu accident de trànsit. Per la seva banda, perdien el Club Natació Terrassa i l'Esfèric. El Sant Pere Solmania ha sumat aquest dissabte la seva segona victòria consecutiva. Ho ha fet en un dels derbis comarcals de la 9a jornada a la Primera Catalana davant del Ripollet. Aquí ha superat per 72-67. A més del triomf, la notícia ha estat la reaparició de Xavi Camacho, que s'ha tornat a seure a la banqueta després de l'accident de trànsit. El Sant Pere ha exhibit un bon nivell de joc en aquest partit i sempre ha dominat el marcador. Gràcies a la seva regularitat tant en atac com en defensa. Ràpidament ha agafat un avantatge de 10 punts que el Ripollet només ha eixugat en el tram final de l'últim quart, quan s'ha col·locat a 2 punts. Els de Casal, però, no s'han posat nerviosos i han acabat emportant-se 2 punts que el col·loquen en 7a posició. Qui està agafant una dinàmica totalment oposada és el Club Natació Terrassa Bricomat, que ja suma 3 derrotes seguides i un cop més per la mínima. L'última aquest diumenge contra el Torreforta, que ha guanyat el pavelló de Bonaire per 67-69. Res feia presagiar una nova ensopegada del conjunt de Jordi Sociats, molt inspirat de cara a Cistella durant tota la primera meitat. Però a poc els tarragonins han anat entrant en el partit i han mostrat tenir més profunditat de banqueta que els agarencs, que continuen molt limitats per les baixes. En
Els darrers 10 minuts al natació ha encaixat un parcial de 0-13 que ha estat definitiu. El conjunt d'associats és novè a la classificació. Pitjor li estan anant les coses a l'esfèrica. Aquesta jornada ha perdut de forma clara a la pista de l'Escola Pia de Sabadell per 77-61. Els d'Edu Villar continuen últims i no arriben en bon moment de forma al derbi de diumenge contra el Sant Pere, al pavelló de la Sagrada Família. I en categoria femenina, tercera victòria de la temporada per a la Joventut Esportiva Terrassa, que diumenge va guanyar per 61-65 a la pista del CUE de la Copa Catalunya, al Banyoles. A la primera catalana, derrota per als dos representants agarencs. El Natació Instituts Odontològics va caure a la pista del CB Olot per 17 punts de diferència, 67-50. El conjunt de Vicente Gómez va fer una bona primera meitat, però en la segona va oferir la seva pitjor cara i va ser superat clarament pel seu rival. El Natació és vuitè amb 4 victòries i 4 derrotes. Pitjor li van les coses a la Jet B, que va perdre amb el Tordera per 63-41 i es manté en última posició. I ara us parlem de rugbi. A la segona catalana d'aquest esport, el rugbi, cara i creu per als equips masculins dels Carboners de Terrassa. La primera plantilla va guanyar per 3-83 a Santa Coloma de Gramenet i es manté a la part alta de la taula classificatòria. Per la seva banda, el segon equip va caure clarament amb el Reus Deportiu. Els agrencs ho van fer per 50-0, un clar reflex de la diferència que hi ha actualment entre totes dues plantilles. Els reusencs, tercers a la classificació, van superar amb molta facilitat la defensa carbonera. Els terrassencs, equip de recent creació aquesta temporada, continuen ocupant l'últim lloc amb 6 derrotes en 6 partits. Aquest 2014 és l'any Vinyoli, en commemoració del centenari del poeta Joan Vinyoli i del 30è aniversari de la seva mort. Amics de les Arts i Joventuts Musicals continua amb els actes per retre homenatge al poeta Joan Vinyoli. Així, aquest dilluns a la tarda s'ha dut a terme la conferència recital titulada Joan Vinyoli i el seu domini màgic. L'activitat ha anat a càrrec de Jaume Aulet, Tomàs Nadeu i Àlex Martín sota la direcció escènica de Pepi Sabrià. El grup literari d'Amics de les Arts presenta aquests actes dedicats a homenatjar Joan Vinyoli, que va ser reconegut amb diversos premis literaris com el de la crítica de Serra d'Or, el Premio Nacional de les Letres i el Ciutat de Barcelona. Amb imatges de la conferència recital que s'ha pogut veure a Amics de les Arts aquest dilluns, tanquem edició. Fins aquí l'informatiu. Gràcies per acompanyar-nos. Poden seguir l'actualitat a Canal Terrassa Vallès, també a la ràdio municipal i per internet, a les xarxes socials i al portal terrassadigital.cat. Bona tarda. Aquest any és l'any Vinyoli, és l'any del centenari de Vinyoli. I vaig anar als Amics de les Arts de Terrassa a fer una conferència sobre Vinyoli. He portat tot el llibre, les obres completes de Vinyoli, si us interessa. Aquí, un volumet d'una col·lecció que es diu La Butxaca, un dels millors poetes de la poesia catalana de tots els temps. He sentit que els deia no sé què d'una conferència sobre Vinyoli. Sí, i em queda molt poca estona, o sigui que si pot fer el favor... No el coneixia molt de Vinyoli. Venia molt sovint pel bar i escrivia els seus poemes i me'ls deixava llegir. M'encanta! Vol que n'hi digui algun?